Mai. Ara ja no ho sabré. No sabré mai si hi havia cap busca marcant hores en el temps aturat. 2:15. I en obrir els ulls, perduda en uns afores entre l'ésser i el son, sols una veu dient, he donat hora al seu rellotge, senyora, ai, que la vida té un preu i una cabuda a l'espai que ens allotja. Així ja no sabré mai quin instant va esborrar el foc, l'aigua, la terra, l'aigua. 2/4 d'enlloc i sentir-me estatant d'un habitacle que no em pertany gaire, però vaig pam a pam reconeixent. Cos del meu cos, que m'atreu el cement. En aquest sonet vaig pensar que era així de circumstància, que no en seguiria cap altre, però els dies següents de l'operació se'n va... Bueno, l'endemà. Quan vaig arribar a casa em vaig veure una ampolla de vi i llavors els efectes de l'anestèsia van tornar i tot el que vaig tenir un somni en el qual se'm va aparèixer una mena de ser que quan era jove ja se m'havia aparegut i en alguns poemes meus figura en diferents noms. A vegades li deia Negre Cavaller, o li deia Germana Morta, o li deia Negre Mar. I aquí finalment era el mateix ésser. Aquí ja li vaig donar nom, vaig titular Dèmon. Qui és aquest que m'obre tants arxius en una càmera d'una esmorteïda clarora mentre em pregunta què me'n dius d'un tal registre fatigat de vida? I va girant-me fulls en què hi ha inscrits tots els sospirs del temps, cal·ligrafia d'un cras incomprensible als meus sentits. Com és que em torna a casa a trenc de dia, sobrevolant estrats i plegaments, èpoques, eres, mil·lennis, moments il·limitats però sense durada, i fent-me prendre terra de sobtada. Incert retorn al temporal indret on m'abandona. I doncs, qui és aquest?